teníem que tenir clar què volia dir lideratge en femení, tots teníem que compartir el mateix lideratge i, per tant, havíem de definir quins eren els valors que volíem potenciar la institució. I d'aquí la idea de crear aquest curs. Ja es veien que als seus hospitals el que passava és que hi havia un lideratge molt jeràrquic i que ja s'identificaven amb aquest estil de lideratge, perquè elles pensaven que eren molt millor o s'identificaven més amb un lideratge col·laboratiu. Bueno, vaig veure com una oportunitat per doncs, adquirir aquestes eines que realment són molt útils i que són útils no només en l'àmbit laboral, perquè m'he donat compte que doncs, també em puc planificar un dia a casa amb les meves filles. Nosaltres hem de ser les que transmetem l'experiència i aquesta més perspectiva de gènere del que hem viscut al llarg de la nostra carrera professional. Trobàvem que a nivell de lideratge, a nivell de comandaments intermitjos, els caps de servei eren majoritàriament homes. Només un 22% dels caps de servei dels 8 hospitals de l'ICS eren dones. Per tant, vam creure necessari potenciar mesures que afavorissin que la dona pogués entrar a nivell de lideratge i a nivell dels quadres directius. No s'identificaven i moltes d'elles deien és que no ens presentem a la plaça perquè no creiem que tinguem capacitat, sinó perquè no ens identifiquem amb aquest estil de lideratge. I això és el que volem tallar, no? El que volem potenciar és que les nostres dones s'identifiquin amb aquest estil de lideratge, entre altres coses perquè hi haurà un moment que hi haurà tantes dones que necessitarem càrrecs femenins. Ens ha d'ajudar a ser l'embrió de cursos posteriors, perquè evidentment això no queda en aquest curs, això és un inici que esperem no tingui aturador i que mica en mica vagi fent taca d'oli dins de la institució. Un curs que el que vol és crear un ambient de treball, un ambient de col·laboració, un ambient d'empatia dins de la institució que serveixi per avançar, que serveixi per millorar en salut.